Benvinguts al canal BAM28. Amb aquest tutorial practicarem l'eina de clonar. L'eina de clonar és aquesta que tenim aquí, l'herramienta de clonar. Molt bé, doncs agafarem una foto, que és aquesta d'aquí, i directament l'arrossegarem dintre del nostre espai de treball. El primer de tot que farem serà ajustar el zoom per treballar. Vull clonar aquesta estrella. Així que el que faré primer de tot, per veure-la bé, em posaré a un zoom de 40 i l'aniré a buscar. Doncs aquí la tinc centrada a la pantalla. Molt bé. I ara tindré que ajustar també uns quants paràmetres. El primer de tot és l'opacitat. L'opacitat la posarem al 100%, per arrossegar això, la tenim al 100%. El tipus de pinzell, que sempre surt per defecte aquest difuminat, posarem aquest. I el tamany de l'eina, veieu que és molt gran, ho baixarem fins pràcticament a un 10%. 10. Molt bé, tenim un tamany hàbil. Doncs vinga, ja podem començar a clonar. Per clonar hem de clicar a la tecla Control i seleccionem un espai. El que he seleccionat amb aquesta rodoneta. Per exemple, jo vaig aquí. Sempre va bé agafar els píxels que estan més a prop de la figura que volem clonar. Doncs faig un control i faig un clic i ara veieu que surt una altra rodoneta. I ara el que vagi clonant serà aquest espai d'aquí, el pintaré a sobre. Per exemple, vaig fent així, veieu, i se'm va copiant els píxels que he agafat. Si vull canviar d'espai, per exemple, em podria posar aquí, faig un control, un clic i ara borraria aquest espai. I així, a poc, seleccionant els píxels que estiguin a prop, vaig fent clics i vaig borrant les diferents parts d'aquest espai. Això porta una mica de feina, però val la pena anar-ho veient. Vaig canviant el clic, depèn de l'espai que vulgui clonar, ara seleccionaré aquest espai per acabar de borrar això. Faig aquí l'altre clic i borro això. I ara, com ja la tinc més o menys preparada, aniré tirant borrant diferents espais de la meva estrella. Faré un clic per seleccionar, borrar això, tornaré a fer un altre clic per seleccionar un espai, un altre clic cap aquí, un clic i vaig borrar. Anirem a l'altre costat, agafaré aquí i aniré borrant. Torno a agafar un clic que ja està borrat i puc aprofitar per fer això. Agafo un altre clic. Farem un clic per aquí, per anar borrant tot aquest espai d'aquí. Igualment i un altre aquí. Clar, aquesta forma d'estrella és una mica complicada per anar borrant. I així, a poc anem borrant tota l'estrella. No és difícil, però sí és una mica, encara que el resultat és força. Sempre hem de triar píxels que estiguin a prop del que vull borrar. Aquí veig que m'ha quedat un efecte, canviaré, borraré tot això. No, agafaré l'altre píxel aquí. Molt bé, a poc. Aquí m'ha quedat un trosset d'estrella.
Molt bé, doncs pràcticament això està. Hem emborrat. Bé, com hem fet un estup molt gran, ara quan ho tornem a tornar a la mida reial, veurem que l'estrella que estava aquí ha desaparegut. Però perquè veieu que no es tracta de borrar, sinó que és una eina a clonar, el que faré és que clonaré aquesta estrella, la clonaré per aquí. Bé, faré el mateix, augmentaré el tamany, aniré a buscar la meva estrella, que la tinc per aquí, i ara el que faré, la posaré una mica més a dalt, perfecte. I ara el que faré faré el control i un clic i posaré, per exemple, ben al mig de l'estrella i ara el traslladaré aquí. Ara el que faré serà anar clonant aquest espai d'aquí. Molt bé, faig els cercles. Podria fer de qualsevol manera, però vaig fer els cercles. I el que aconsegueixo és clonar. Aquí ja tinc un mar. Doncs començarem a clonar aquesta part d'aquí de l'estrella. Tot al costat. Veieu que vaig creant la silueta de la meva estrella perquè l'eina em va clonant tot el que té dintre del cercle aquest. Bé, ara em queda una mica malament, el contorn aquest és diferent d'aquest. Doncs mireu, el que faré serà clonar un altre cop aquest espai d'aquí i aniré repassant perquè no es vegi tant la diferència d'un lloc a un altre. I així vaig aconseguint que la meva estrella tingui més o menys el mateix fons. De color que el que té al fons de la imatge. Veiem per aquí. I ara agafem una mostra d'aquí. Molt bé, i ara tenim més o menys. Bé, ara quan tornem al seu tamany de veritat, veiem que la diferència pràcticament no es nota. Molt bé, un cop tenim acabat això, el que faré serà arxiu, exportar, li direm estrella final i anirem a guardar-lo en un format de JPG. Aquí el tenim. I exportar i un altre cop exportar. L'hem exportat al nostre escriptori. Bé, tancarem això i veurem els dos resultats de la nostra foto clonada i el resultat de la foto com la teníem al principi. Ara es carregarà 4 vegades. Molt bé, hem aconseguit tenir les dues fotos, una clonada sense fer. Moltes gràcies i ja ens tornem a veure al tutorial de casa. Fins ara.